La sala de plens de l'Ajuntament va tornar a acollir els veïns i els representants dels partits del municipi pel ple municipal de novembre. En el ple ordinari del mes de novembre es va comptar amb la presència del nou interventor, el senyor Jaume Borrell, que va donar pas a l'aprovació de les mesures de l'ordre del dia. Entre els punts que s'hi van tractar hi havia l'ampliació de serveis de neteja i manteniment del verd a la via pública per part de l'empresa municipal La Pinassa i l'aprovació d'un canvi de destí de l'estalvi de tresoreria, el qual es destinarà a actuacions a 2 carrers del barri de la Floresta. També dins l'àmbit d'Hisenda s'informava de l'estat dels comptes de l'Ajuntament. Gestionar bé les finances, tancar els resultats positius anualment i revertir aquest resultat en la ciutadania. I això ho hem aconseguit fer amb un gran consens, jo penso no només del govern sinó de les forces de l'oposició, prioritzant aquelles actuacions que creiem oportunes. Des del 2009 no demanem cap crèdit a cap banc. Fins fa pocs anys, cobràvem més interessos dels bancs que pagàvem, donat el baix deute que teníem. I crec que aquest any, al màxim el que ve, deixarem de pagar €1 d'interessos a qualsevol banc. En aquest últim ple també va haver-hi lloc pel debat. El grup municipal de la Crida demanava a través d'una moció solucions a les emergències habitacionals i a les dificultats d'accés a l'habitatge i proposava gravar els grans propietaris d'habitatges buits. La regidora responsable de Serveis Socials destacava que des del departament es treballa i que la norma és no deixar cap família del poble al carrer. Per la seva banda, l'alcalde va recordar els 44 habitatges que ja gestiona la societat municipal i altres mesures per donar solució a aquesta problemàtica. A part d'aquests 44, hi ha 9 més que gestionem de diferents promocions que s'ha autoritzat, que són propietaris de promocions d'habitatges de promoció pública, que condicionem a que si volen deixar un lloguer han de fer un lloguer social, un lloguer adaptat. I el principal objecte és que aquest lloguer pugi en funció de l'IPC. Seguidament, la Crida va presentar una altra moció exigint el rebuig a les peticions de pena pels presos polítics i la implementació efectiva del mandat del 1 d'octubre. El govern municipal, però, va defensar la seva postura envers la demanda, que és portar a ple les mocions consensuades per l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis a les que l'Ajuntament ha estat adherit. Aquí els únics que tenen responsabilitats i que es comprometen són els que estan governant, els que van organitzar el que van organitzar i, malauradament, doncs, els que estan a presó. Per tant, escolti, demanar és molt fàcil i quan no amb totes responsabilitats i no cal dir els exemples d'altres alcaldes que per fer segons què ja no estan exercint. El debat, però, no va acabar aquí. El Partit Popular va fer una pregunta relativa a la resolució judicial que fa obligatòria la col·locació de la bandera espanyola a l'edifici de l'Ajuntament i les conseqüències del seu incompliment. ¿Cuándo procederá el Ayuntamiento a cumplir con la obligación de colocar la bandera española en las dependencias municipales conforme a la ley y conforme a la referida sentencia? Per tant, respondrà la decisió que sigui en el seu moment.